Ara, a Santa Bàrbara, tens més de 500 metres quadrats d'agrobotiga. Agroplana, la teva agrobotiga a Santa Bàrbara. El Deltebre Dansa es troba ja en la seva recta final i tot i centrar la seva atenció com sempre a la dansa i el circ contemporani, per segona vegada en les seves 18 edicions, la dansa urbana ha tingut el seu espai dintre del festival. Sota el nom de l'Open Stage Night, el públic assistent ha pogut viure la nit animal, un espectacle on diferents ballarins han executat actuacions improvisades amb la música de les germanes Gestring. El director del festival, Roberto Olivan, ha explicat que la dansa urbana ha entrat en molta força a les arts escèniques. El Festival del Tebre Dansa se centra molt en el que és la dansa contemporània i el circ. Últimament estem veient que hi ha un interès i una tendència molt forta de cara a les danses urbanes, que estan entrant fortament en el que és el concepte de les arts escèniques en general. Per tant, vam pensar que, a part de tot allò que és típic del festival, del Tebre Dansa, doncs donar una mica de un aire una mica lúdic i també interessant per a tots aquells professionals que volen fer barreges entre diferents disciplines artístiques. L'Open Stage Night ha comptat amb la participació de 6 artistes convidats, arribant d'aquesta manera a més de 300 ballarins i ballarines que han participat en la 18a edició del Deltebre Dansa. Olivan s'ha mostrat molt satisfet de la participació i, sobretot, de que molts d'ells vulguin tornar a la següent edició. Parlem de que han passat per aquí 305 persones professionals de 48 nacionalitats diferents. Hi ha molta gent que no coneixia el projecte i definitivament han expressat que volen tornar una altra vegada l'any següent i que estem veient que realment el projecte també a nivell de participació de públic, com estem veient aquí fora a la carpa del Tebre Dansa, considerem que és un èxit. Ja s'ha fet un projecte de la gent de les Terres de l'Ebre i estem contents per l'acceptació que està tenint això, l'esdeveniment. La nit animal ha destinat els seus beneficis a entitats animalistes locals, Delta Rescat i Progat Deltebre. El públic assistent també ha portat menjar i medicaments que s'han donat a aquestes associacions.